Doncs bon dia a tothom. Si us sembla, començarem, ja que la sessió s'enregistra en vídeo. Doncs si algú arriba tard o finalment no pot venir, doncs podreu recuperar posteriorment tota la sessió gravada en vídeo. Us hem convocat aquí als centres educatius i als ajuntaments que heu demanat aquest any participar en el projecte Aprenem el Sol d'Educació Ambiental per la Transició Energètica, especialment centrat doncs, en les energies renovables. Doncs vam fer una reunió fa uns dies amb els ajuntaments específicament per explicar-los com funciona el projecte, més, la part més, que podríem dir, més administrativa i aspectes més tècnics. I avui s'ho diré explicar-vos-ho als centres educatius que rebeu el suport per fer aquest projecte doncs, en termes més d'això, de la planificació i dels objectius des del punt de vista educatiu i pedagògic, com treballar i com tenir-ho tot en compte. Val? Aquest suport que fem des de la Diputació de Barcelona, doncs, em presento, jo soc l'Enric Coll, que soc el cap de secció d'Educació i Participació Ambiental, i m'acompanyen, suposo que ens veieu tots tres aquí a la dreta, la Míriam Romero. Bon dia. I la Sílvia Llimós. Bon dia. També tenim per aquí a la Renata, de l'empresa Raons Públiques, que ara us apareixo aquí un momentet al costadet, i a l'Estel, també per aquí, de la Bola, que són les dues empreses que també ens donen suport i que us explicarem a cada un dels vostres centres educatius tindrà o a la Míriam o a la Sílvia o a la Renata i a l'Estel, respectivament, de suport per al projecte. D'acord? Doncs dono pas ara a la Sílvia, que us explicarà una mica doncs, la presentació. I sapigueu que tindreu la documentació d'aquesta presentació, més una documentació que després explicarem disponible, enregistrament en vídeo de la sessió, i qualsevol dubte doncs, al xat ens podeu anar preguntant i a la part final de la sessió doncs, també ens respondrem. Si voleu anar comentant al xat doncs, a quin centre educatiu veniu i qui sou, o anar a compartir una miqueta, doncs, també endavant, qualsevol convença. Doncs endavant, Sílvia. Vale. Doncs bon dia a tothom. Gràcies per assistir en aquesta reunió. La idea, com comentava l'Enric, era bé doncs, fer-vos una mica el trasllat d'aquest projecte que desenvoluparem a les escoles el proper curs escolar, val? I així doncs, abans de trobar-nos ja al setembre, en ple inici del nou curs escolar, doncs, bueno, que tots tinguem una mica la idea de què és el que suposarà, no? Pues el desenvolupament d'aquest projecte. Sí, si vols passar. Val, us presentem una mica aquest suport. Aquest és un recurs, un suport d'educació ambiental per la transició energètica que oferim doncs, des de la Diputació de Barcelona en el marc d'un catàleg de serveis, val, que oferim doncs, diversos recursos en els ajuntaments. Val? Aquest és un projecte força nou, diguéssim, es va començar a fer fa 2 anys, d'acord? Aleshores, bueno, doncs encara no han passat moltes escoles per aquí, però les escoles que van passar doncs, el primer any i aquest segon any, doncs penso que ha sigut doncs, enriquidor i bé, doncs estem molt contents de continuar oferint aquest suport. Val? Com veieu, és això, doncs és un projecte educatiu, val? Per ser desenvolupat a escoles d'educació primària, tot i que també, i a més en aquest any, tenim també, si no m'equivoco, un institut, val? Per tant, és un projecte que també és adaptable a secundària, val? I és concret per a aquelles escoles que tenen una instal·lació solar fotovoltaica a la teulada del seu edifici en funcionament. Val? Val, doncs és a partir d'aquesta instal·lació fotovoltaica que tenim instal·lada amb règim d'autoconsum, és a dir, que l'energia que generem a la nostra teulada l'autoconsumim de manera immediata en el nostre centre escolar, és el punt de partida, no, per desenvolupar doncs, aquest projecte i generar doncs, aquesta situació d'aprenentatge, no, que volem aconseguir amb aquest projecte. Llavors, això és un projecte que es fa en un curs escolar complet, és a dir, doncs, que s'iniciarà el setembre de 2023 i finalitzarà el juny 2024, val? En el qual doncs, es faran tot un seguit d'activitats doncs, amb finalitat doncs, educativa, de sensibilització i de difusió doncs, del que són els conceptes fonamentals de la transició energètica. Val. Aquest any, 2023-2024, val? Tenim
11 municipis, val, que ens han sol·licitat aquest suport i són 12 escoles, perquè hi ha un municipi que en té dues, val, que de fet penso que és l'únic municipi que és repetidor. No havíem tingut mai repetidors i diria que aquest és repetidor. Disculpeu, és que em falla, potser m'equivoco. Mollet també va participar al primer Mollet, any. Però, sí, però no amb aquesta escola, amb una altra escola. Ah, no. Mollet, sí, sí, de fet, va ser sí, juntament amb... una altra escola. Que, bueno, va ser un projecte molt maco, l'escola era molt implicada, va ser una primera... No? Un primer desenvolupament del projecte que bueno, ens va deixar pues, molt bon gust de boca. Això, pues, seran 11 municipis, d'acord, que els teniu en aquí llistats, i les escoles, val, que participaran. Aleshores, com que això forma part d'un concurs, val, aquest concurs està dividit per lots, val, aquests lots estan dividits doncs, per àmbits territorials, d'acord? Aleshores, aquí al costat podeu veure si la vostra escola pertany al lot 1 o al lot 2. Això que implica que el lot 1, la persona que dinamitzarà aquestes activitats serà l'Estel, de l'empresa La Bola, val, que l'hem presentat abans, i com a contacte de Diputació seré jo, val? I en el lot 2 la persona que dinamitzarà les activitats a dintre de les escoles serà la Renata, val, que també l'hem presentat al principi, i la persona que farà la coordinació i el seguiment a nivell de Diputació serà la meva companya, la Míriam. Vale? Sí, passem. A veure, val, aquí una mica doncs, els deures, no? Sí que és veritat que és un projecte que intentem que sigui com molt, per dir-ho d'alguna manera, molt claus en mà, o sigui que en principi doncs, les activitats estan pensades, sobretot les activitats totes estan dinamitzades, d'acord? Sempre hi haurà una persona que us dinamitzarà l'activitat, per tant no ha d'haver-hi una preparació prèvia per part del professorat doncs, per fer aquestes activitats, val? Però bueno, sí que comporta doncs, algunes coses. No? Ens centrem bàsicament en les escoles, perquè com ha comentat l'Enric també, nosaltres ja vam fer una reunió prèvia amb els ajuntaments, val? Per presentar-los doncs, que havien estat beneficiaris d'aquest projecte i tot el que implicava. Aleshores, a nivell d'escola o institut, el que les tasques, diguéssim, que s'han de fer, val? És, evidentment, designar un equipar, val? Diem, un equipar és, al final, el grup d'alumnes que desenvoluparà aquestes activitats al llarg de tot el curs, val? Els que participaran activament en aquestes activitats. Aleshores, aquest equip A es pot constituir de diverses maneres, val? Pot ser o bé un grup classe, d'acord? O sigui que doncs això, doncs màxim, ser de ràtios, doncs 25-26 alumnes, val? O també hi ha alguns centres que fan uns grups doncs, transversals, doncs, per exemple, si tenen, jo què sé, el grup d'ecodelegats, no? Que està conformat doncs, per alumnes des de, no sé, des de segon fins a sisè, no? Doncs també podria ser un equipar, doncs això, conformat per diferents cursos. Aprofito aquí perquè està una mica enllaçat, no? Sí que l'equip A és al final el receptor d'aquestes activitats, no? Les activitats les desenvoluparan directament ells, però sí que hem de tenir en compte que aquest és un projecte que la idea o l'objectiu, la voluntat, és que d'alguna manera es faci partícip a tota la resta de l'escola, val? No volem que sigui un projecte tancat doncs, pel grup de cinquè, no? Que participarà, sinó que volem doncs, traslladar els coneixements d'alguna manera que estem adquirint amb aquest projecte a la resta de la comunitat educativa, sigui doncs, a la resta d'alumnat, a la resta de professorat i fins i tot més enllà, no? Pues fins i tot a les famílies. Val? Aleshores, sigui qui sigui aquest equipar, una de les tasques, que a més ja està inclosa, diguéssim, com en les activitats, no? És fer una mica doncs, aquesta difusió del projecte de cara enfora, no? De lo que és el propi grup. Val? Evidentment, una de les tasques és doncs, participar en les activitats. Un altre punt
que és complicat, però bueno, intentem demanar-ho i per això també ho diem ara, no? Com a mantelació, doncs el tema de recollir els drets d'imatge de l'equip A, no? Dels alumnes que conformaran l'equip A. En aquest sentit, que a vegades doncs, ens costa una mica, no? Recollir aquests drets d'imatge que al final doncs, bueno, fem servir doncs, per poder fer difusió doncs, d'alguns aspectes del projecte en els nostres mitjans, d'acord? O fins i tot doncs, al final del projecte, doncs, no sé, poder fer doncs, algun petit vídeo de conclusió o això. Si no tenim aquests drets d'imatge, doncs al final sempre bueno, no ho podem fer-ho, no? Aleshores, com que nosaltres us passarem el document, val? De sessió de drets, us el farem arribant a les escoles. Llavors, la idea com per aconseguir-ho és a principi de curs, quan s'envia, no, a l'escola doncs, la sessió dels drets d'imatge pròpia de l'escola doncs, per les seves xarxes o el que sigui, doncs, també incloure en els que són els equipar doncs, aquest full, d'acord? I ja doncs, que els pares o mares doncs, signin, no, els dos o tres drets d'imatge o documentació a nivell de sessió de drets, val? I bueno, el que comentava del tema de l'equip A, doncs això, compartir i comunicar els aprenentatges a tota la comunitat educativa, val? Si passem. Val, com a OTEPA és la nostra oficina, val? Nosaltres som Diputació, dintre de Diputació nosaltres estem a lo que és el Servei de Medi Ambient. I dintre del Servei de Medi Ambient hi ha tres oficines i nosaltres estem en aquesta que és OTEPA, val? Que és Oficina Tècnica d'Educació i Promoció Ambiental. Val? Perquè parlem d'OTEPA, nosaltres ho tenim molt clar, però vosaltres segurament no us diu res, d'acord? Nosaltres som l'Oficina d'Educació i Promoció Ambiental. Val? Nosaltres quin suport us donem? Pues bé, doncs fem la coordinació del projecte, el que us comentava, que nosaltres doncs, tenim contractada una empresa dinamitzadora que farà doncs, totes aquestes activitats al llarg del curs escolar i després doncs, disposem de material i recursos didàctics doncs, que també podem cedir als ajuntaments. Val? I aquí, si de cas, li deixo la paraula a l'Enric, perquè bueno, penso que és un tema que pot ser molt interessant per les escoles. Sí. Això és una novetat que hem incorporat a aquest curs que ve, aprofitant que s'ha aprovat l'anterior curs la nova llei educativa i esperem no la canviïn altre cop. La idea és que hem agafat el nou currículum escolar, que teniu aquest procés transitori de ja dos anys que estem implantant, però bé, ja hem aprofitat per vincular el nou currículum educatiu, que l'educació ambiental i especialment els temes d'energia i canvi climàtic, doncs, tant en primària com en secundària, doncs, surten de forma més evident i no són potser aquelles maries que abans quedaven en un racó, sinó que són temes a nivell de currículum més centrals. Doncs us hem elaborat una fitxa, aquí simplement no ho llegiré, simplement us ensenyaré el que hem inclòs en aquesta fitxa, és un material que us farem arribar a tots els centres, amb la idea que entengueu quina vinculació té el projecte amb el currículum educatiu i que, per tant, en funció de l'equip A que conformeu, a quins cursos vagi dirigit, si és un equip més transversal, com us comentava la Sílvia, a diferents cursos, o està més pensat que fareu aquest projecte pel de darrer, o pel de quart, o pel de cinquè, o en el cas que aquest institut ja, doncs, el primer, el segon d'ESO, el que correspongui, veure des del punt de vista del currículum això com us relacioni, per tant, com que avui una mica us explicarem té relació amb com programar aquest projecte dins el vostre projecte educatiu i a la programació del pel curs que ve a nivell de quines matèries el posareu i a quins horaris, doncs entengueu com això us pot lligar i que, per tant, us sigui més fàcil i després, fins i tot, com a oportunitat per veure com aprofitar el projecte per desenvolupar altres coses fora, potser, del suport que us donarem, però tirant del fil, aprofitant, doncs, treballant a partir de certes competències o certs sabers concrets, doncs que ja estareu treballant dins del vostre projecte educatiu i així sapigueu més com, des d'ara ja, com relacionar-ho. Vale? La idea és, potser aquest projecte, nosaltres que venim des de l'àmbit de medi ambient, parlem molt de quilowatts, de potència instal·lada, d'aspectes molt tècnics i de CO2, i a vegades ens oblidem de la part educativa que us correspon és als mestres, no? I a les mestres, i per tant intentar doncs, també des del llenguatge vostre doncs, explicar-vos aquest projecte que aporta. No? És un projecte que, evidentment, la part educativa és molt important, i també és important la part ambiental, no només pel fet que coneguin la instal·lació, sinó perquè també durant el curs poden veure quins beneficis té aquesta instal·lació. És en el sentit de dir, veuran durant el curs quanta energia està produint i, per tant, quin estalvi suposa això de no haver estat aquesta instal·lació instal·lada i haver utilitzat recursos combustibles fòssils, etc. No? Tant té les dues potes que t'interessen.
Ja us dic, aquí la fitxa la tindreu més completa, però com veieu hi haurà tant les competències transversals com els vectors, competències clau i indicadors competencials, que aquí ja ni els he desenvolupat, sinó que perquè havia sigut una mica un pantallazo, l'explicació també de competències específiques per les diferents àrees de coneixement que creiem que tenen relació amb el projecte i els diferents sabers en funció del curs que n'és més dirigit. Val? Per tant, bé, és una eina d'ajuda que us pot ajudar doncs, a ancorar millor el projecte en el vostre projecte educatiu. Com ara ho repassarem, veureu que el projecte sí que està molt pautat en quant a una sèrie d'activitats previstes, però hi ha uns moments que aquí plena autonomia de cada centre de com adaptar-vos i fer-vos el vostre i personalitzar-vos perquè tingui la lògica en el vostre context educatiu i en el vostre projecte educatiu de centre. I, per tant, aquí també per part de les empreses doncs, suport a ajudar-vos a fer aquestes adaptacions del que sigui possible. Val? Per tant, això, que us el feu vostre i que tingui lògica en el vostre context. Ja està. I aquí torno a la Sílvia. Val, doncs reprenc. Aquí ja us mostrem doncs, molt de manera com molt concreta ja quines seran doncs, les activitats que es faran, val? I una mica doncs, la calendarització, val, de les activitats. El que sí que us demanaríem en la mesura del possible és que totes aquelles activitats, diguéssim, que es realitzen a l'escola, que si ho veieu així doncs, ràpidament són 7 activitats més, bueno, el tancament del projecte ja ho parlarem, però en principi doncs, aquestes primeres 7 activitats no?, que començaríem a partir de l'octubre, intentar com calendaritzar-les ja, vull dir, potser, doncs, no ho sé, tant de bo la data concreta, no?, fins i tot, doncs mira, la presentació del projecte dels equips A, doncs, que ha de ser l'octubre, doncs no ho sé, doncs el dia que sigui, no?, doncs l'11 d'octubre, doncs el 22 d'octubre, no ho sé. Ja sapiguem que hi ha aquestes 7 activitats i que en principi s'han de fer doncs, aquests mesos, no?, doncs anar veient una mica doncs, com ho podem incloure en l'agenda, val? Aleshores, aquí és resumit, val? Nosaltres us passarem també aquesta graella a les escoles amb una columna afegida per si us anés bé per poder fer que, doncs, aquesta calendarització. Val? Sempre és millor, a més que bueno, vull dir que penso que ja es fa, no?, una mica, igual doncs, que ja estan com fixades, diguéssim, doncs, les excursions, les colònies, no? Vull dir, doncs, aquella sortida que es fa de no sé què, doncs, bueno, doncs ja un cop sapiguem això sí, l'equip A, no?, que farà el projecte, doncs ja anar doncs, marcant en el calendari quins dies es podrien fer aquestes activitats. Val? Aleshores, també hi ha aquí la columna de qui hi participa, val? Sí que és cert que la majoria d'activitats doncs, hi ha evidentment l'escola i l'empresa dinamitzadora, val? Hi ha altres activitats com per exemple doncs, aquesta primera reunió de presentació del projecte que una mica doncs, és el que estem fent ara, no? Pues en el qual hi intervenim doncs, els 4 sectors, no?, que estem implicats en aquest projecte, que són doncs, vosaltres les escoles, les empreses dinamitzadores, l'Ajuntament i la Diputació. Val? També en la del tancament del projecte també hi estarem implicats tots 4. I en les activitats del projecte, diguéssim, en principi hi ha l'escola i l'empresa dinamitzadora, però sí que és cert que nosaltres com a Diputació sí que ens agrada participar i intentarem participar en alguna d'elles, val? Vull dir que no sé, que pot ser que tant la Míriam com jo, doncs no ho sé, doncs vinguem, jo què sé, un aprenem jugant, per exemple, no? O un expliquem la nostra instal·lació. Val? I de la mateixa manera jo convido a tots els ajuntaments que també si volen participar en qualsevol d'aquestes activitats que estan més pensades per ser desenvolupades amb l'equip A, doncs que cap problema, que aquest és un projecte conjunt de tots i que més enriquidor serà, no? Sí que hi ha una activitat... Aquí, si em permets una cosa, Sílvia, sí. Aquí sempre aquesta intervenció per part tant de Diputació com de l'Ajuntament sempre amb el vostre vistiplau, perquè al final el centre és vostre, només faltaria, i que sempre aporti de cara als alumnes i que, escolta, doncs estaria bé que l'Ajuntament vingués perquè ens interessa que a part del moment aquest de l'espai, del treball de recerca, quan coneixem la instal·lació, que vingui el tècnic que va fer el projecte, que ens ho expliqui, no sé què. No? Però, doncs, elements d'aquest tipus que, oberts i com a ajuntaments, doncs, oportunitats per explicar, informar i que aterrar el projecte a aspectes concrets, no parlar de l'energia solar en general o en
sinó en quan especifica el municipi vostre que esteu fent i les instal·lacions que s'estan fent o perquè també els nanos ho coneixin. Per tant, no tant en el sentit de dir podem aparèixer allà sense avisar, evidentment que no, sinó en el sentit d'aportar el que creieu que faci falta. Sí, sí, això ja, és que hi ha algunes activitats, per exemple, del treball de recerca, doncs que l'Ajuntament hi haurà d'estar implicat sí o sí, no? Però, per exemple, en el de coneixem la nostra instal·lació també és molt bona idea si l'Ajuntament o el tècnic hi pot anar i pot explicar una mica doncs, per què ho han fet, no? Doncs, amb quins recursos ho han fet. Bueno, si de cas, ara que explicarem més en concret i en detall cadascuna de les activitats, si de cas ho anem comentant. Però això, abans de començar, el tema aquest de calendaritzar les activitats, val? Estaria bé doncs, ja tenir tot el planning, el tema de formar l'equip A, vale? Hauríem de designar una persona referent, perquè avui estem aquí, doncs, els que estem a la reunió, doncs, sapigueu si sereu vosaltres o potser doncs, serà una altra persona, no? Tant de l'escola com de l'Ajuntament. Sobretot en el cas de les escoles, si de cara al curs que ve hi hagués algun canvi de professorat, que la persona que ara potser ho porta el curs que ve no ho porta perquè hi ha canvis de que porteu un curs diferent o canvis de centre, doncs per això, si saber-ho, si no ara, el primer de setembre, saber quina és la persona que d'enllaç amb nosaltres i amb l'Ajuntament. Mm-hmm. I el tema de la sessió de drets d'imatge, que com he dit, nosaltres us ho passarem ara ja perquè ho pugueu tenir ja a principi de curs i poder-ho fer arribar a les famílies juntament amb la resta de documentació que s'ha de signar. Val, doncs, si de cas passem ja una mica doncs, en l'intrínculis de cadascuna de les activitats perquè conegueu doncs, això que implica, us hem posat una mica també quina és la durada d'acord d'aquestes activitats. Aleshores, avui estem aquí. Juny 2023, val? En el qual doncs, estem doncs, això des de Diputació, us presentem doncs, aquest projecte a les escoles. Val? Val, això, abans de començar, això evidentment no té durada, val? Però com a responsable tenim a l'escola, que és el de constitució dels ATIMS o dels equips A, d'acord? Sí que ens haureu d'informar no? Qui formarà part dels equips A. Val? Nosaltres teníem, bueno, el primer any havíem fet servir aquesta plantilla una mica. Aquesta plantilla que veieu aquí, no ho he comentat, però al llarg de tot el projecte, una de les coses que dèiem és bueno, el projecte s'ha de comunicar, diguéssim, a la resta de l'escola. Val? Es pot comunicar de diverses maneres, no? Però una de les coses que sí que s'ha establert dintre d'aquest projecte és que es faci el mural, d'acord, del projecte. Aleshores, a principi de curs, doncs, decidir un espai, un passadís, una entrada, la sortida al pati, no sé, vull dir, l'espai que vosaltres considereu dintre de la vostra escola per poder doncs, enganxar-hi un mural que anirem construint al llarg del projecte. No? La primera cosa que farem en aquest mural és presentar qui serà l'equip A d'aquest centre, d'aquesta escola, no? I que tota l'escola reconegui pues, que la classe de sisè pues, mira, està fent aquest projecte. D'acord? Aleshores, bueno, pues, tenim aquesta plantilla i a partir d'aquí sí que ja comencem les activitats a l'escola. Val? La presentació del projecte als equips A, no? Això en principi seria doncs, a l'octubre del 2023. Aquí ja vindria doncs, l'empresa dinamitzadora a les vostres escoles, val? I calculem que l'activitat doncs, això tingui una durada doncs, de 45-50 minuts, que al final és una mica com teniu establerts els horaris, si més no, no? A partir de cicle mitjà, cicle superior de primària. Doncs, bueno, tenir aquesta durada que no se'ns mengi més. Val? Aquí doncs, ja és explicar doncs, quin serà el pas a pas a l'equip A, no? Que al final serà doncs, l'implicat en el desenvolupament del projecte. Vale? I ja a partir d'aquest moment sí que es comencen a prendre doncs, dades del consum, de la producció, d'acord? Dels estalvis generats, val? De la nostra instal·lació. Val? La segona activitat, coneixem la nostra instal·lació, la farem al novembre del 2023 amb la mateixa durada, 45-50 minuts. Val? I aquí ja començarem a aprendre una mica doncs, sobre la nostra instal·lació
i extrapolable doncs, a tota la resta d'instal·lacions, no? Què tenim en compte, no? quan instal·lem unes plaques solars fotovoltaiques, doncs, bueno, doncs quina orientació té, no? I per què l'orientem així, quantes plaques tenim, això quina potència representa i per què tenim aquesta potència i no una altra. No? I anem desgranant una mica doncs, què és el que nosaltres tenim, d'acord? Val. Tot això ho anirem explicant també en el nostre mural, d'acord? Pues, direm, ostres, pues mira, nosaltres tenim doncs, aquesta, no? Pues, tantes plaques que són tanta potència, que genera doncs, tanta electricitat i això genera tant estalvi. No? Tot això ho anirem sempre. Al final de cada activitat sí que hi ha doncs, un petit treball, no? Per part de l'equipar, doncs, de resumir una mica les dades bàsiques i poder-les presentar a l'escola, d'acord? La tercera activitat és aquesta aprenem jugant, que li diem. Per aquest projecte, abans d'iniciar-lo fa 2 anys, vam realitzar doncs, una guia pedagògica, val? En la qual doncs, hi ha tot un seguit de jocs, podem dir, que treballen sobre les energies renovables i en concret sobre l'energia solar fotovoltaica, d'acord? Aleshores, bueno, això és una guia que està penjada a la nostra pàgina web, val? Que en aquest projecte sí que us en farem 2 d'aquestes activitats dinamitzades per l'empresa, val? Però també aquesta guia està pensada també perquè les activitats puguin ser dutes a terme sense una dinamització externa, val? Però bé, doncs es farà un d'aquests jocs, d'acord, que està inclòs en aquesta guia i, al igual que la resta d'activitats, doncs farem una petita ressenya de quina és l'activitat que hem fet i quin ha sigut l'aprenentatge, no, que n'hem extret d'aquesta activitat. En aquestes fotos, sí que veieu, són fotos d'aquest any, no, d'equips A, doncs, realitzant aquestes activitats, val? La quarta activitat és l'activitat com més grossa, diguéssim, és com un treball de recerca, val? Que es realitza durant 2 mesos, o sigui, d'acord? És a dir, que en principi calculem que se li dedica unes 3 hores, d'acord, de treball entre els mesos de gener i febrer, val? Aquí el que volem és conèixer què està fent el nostre municipi, no? Vull dir, nosaltres tenim aquesta instal·lació, però això no és una cosa aïllada, no és un bolet que tenim aquí, sinó que això segurament està dins d'un context, no? D'unes polítiques que s'estan duent a terme des del nostre municipi, no? I volem saber que, pues, quina és la idea que tenen, quina és la voluntat del municipi, què s'ha fet fins ara, què es vol fer, no? Aleshores, el que s'ha fet en els darrers anys és fer un tipus format entrevista, val? Pues, quan encara hi havia restriccions, doncs aquestes entrevistes es van fer online, després pues, ja es van poder fer presencials, val? I aleshores, doncs, en principi, els alumnes preparen doncs, tot un seguit de preguntes i ells mateixos fan d'entrevistadors, no? I entrevisten, doncs, ja sigui doncs, el tècnic o el regidor o l'alcalde del municipi, val? I bueno, pues van sabent una mica què és el que està fent el seu municipi a nivell de transició energètica. Val? La propera activitat serà doncs, aquest taller de conèixer l'autoconsum fotovoltaic, que és un taller que està creat expressament per aquest projecte. Val? És un taller que també se'ls farà, evidentment, sempre dinamitzat. D'acord? Sempre vindrà una persona a realitzar això a l'escola. Val? És un taller potser una mica més llarg, entre que potser ens hem de moure una mica, doncs, bueno, calculem que dura una horeta. Val? I aquí doncs, explica això de manera molt, molt pràctica, el funcionament d'un mòdul fotovoltaic i les possibilitats, no, de l'autoconsum energètic. En principi, aquest taller, clar, lògicament, anem amb plaques solars petites, no, que després generen doncs, moviments en maquetes o... D'acord? Doncs a través de l'energia. Per tant, s'ha de fer al pati de l'escola. D'acord? Aquesta activitat està pensada per fer al març del 2024, que en principi doncs, bueno, doncs ja tenim més hores de sol i és el que necessitem, un dia de sol, clar. I sobretot que la instal·lació solar, tot i que la tingueu a la mateixa edifici, normalment no és accessible i, per tant, els nanos la veuran allà dalt, però no la veuen, realment no la poden tocar. Llavors, perquè puguin tocar realment una placa solar fotovoltaica,
És aquesta activitat la que té gràcia perquè vegin, doncs, quan hi posen la mà i fan una ombra, veure que no produeix tant, realment vegin el que està passant allà a la teulada, que no hi poden pujar, perquè ho tenen tan a prop, però no hi poden pujar, doncs realment ho puguin tocar, no? Sí, perquè és, una, és això, és un taller de tocar, no? És vivencial i és molt pràctic. La sisena activitat, que ja, ens, ja estem a l'abril, val? Que és el de... Ara sí que ja expliquem la nostra instal·lació. Ja tenim tot un recorregut fet. Hem après moltíssimes coses, no només de la nostra instal·lació, sinó també del context municipal, no? Vull dir, nosaltres formem part d'una cosa més gran, no? Amb aquest treball de recerca que hem fet i tenim moltes coses que podem explicar, no? Doncs aquí és el moment de fer aquesta explicació. Calculem, doncs això, vull dir, doncs que pot haver-hi una hora de preparar, doncs, en funció de si es fa una presentació o bueno, del mal format que penseu que és millor fer-ho, d'acord? I una exposició d'uns 10-20 minuts. Aquesta exposició, doncs, la fan els propis alumnes i aquests alumnes, doncs, expliquen als pares i mares de l'escola, doncs, què és el que han estat treballant al llarg del curs. Fins i tot, doncs, es pot fer una visita al mural, no? Que també ens explica la història del projecte, no? Pues per anar veient una mica, doncs, tot el que s'ha anat treballant. Aquestes trobades amb els pares i mares, doncs, no sé, s'ha de trobar el moment, no?, que convingui dintre de l'escola, no? Per exemple, hi havia una escola, doncs, que feia no, els berenars de, no sé, els berenars temàtics, no?, per exemple, i dedicava, doncs, no sé, un mes, doncs, per... I els pares anaven, doncs, cada divendres i hi havia, doncs, un tema diferent, no? Doncs es podria aprofitar una cosa així, o no sé, vull dir, si o jo què sé, s'està treballant o es pot ja anunciar, doncs, el congrés de no sé què, no? Doncs aquí, doncs, ja s'introdueix aquest treball. I per últim, sí, al maig del 2023 acabarem també, doncs, amb una última activitat una mica més de joc, eh? I tornarem a fer, doncs, un joc dintre d'aquesta guia, val? Aquesta guia tenia com, ara si no recordo malament, jo crec que eren com 11 o 12 activitats, d'acord? Diferents. I aleshores, doncs, aquí, juntament l'escola, juntament, doncs, amb l'empresa, podeu, doncs, decidir, doncs, quina us va millor, no? Doncs, ja sigui per tema d'ubicació, si teniu disponibilitat de fer-ho al pati o, si preferiu, doncs, fer-ho a l'aula. Hi ha jocs de tot tipus. Sí que n'hi ha alguns que requereixen que es facin al pati, però també molts d'altres es poden fer tranquil·lament a dintre de l'aula. Val? I ja per últim, el juny del 2024, doncs, bueno, després de tota la feina, doncs, ja farem l'activitat de tancament del projecte, farem, doncs, una mica de conclusions, no? I farem una activitat una mica més lúdica, festiva, no? Com per donar una mica, doncs, un regal o, no?, als nens, nenes que hi han participat. I us explico el que hem fet els dos últims anys. El primer any, que va ser 2021-2022, no? Que encara hi havia, doncs, forces restriccions i de més, ho vam fer virtual, d'acord? I aleshores vam convidar el Dani Jiménez, que no sé si el coneixeu, aquest divulgador científic que és molt mediàtic, no? I fa moltes coses, ha sortit molt per la tele i fa molts actes arreu. I ens va fer, doncs, la història, diguéssim, de l'energia, no? Doncs amb aquests experiments del foc i tal. I les escoles, doncs, ens vam trobar. També està bé veure que no estem soles, que les mateixes activitats que he estat fent jo les ha estat fent una altra escola, no? I tu què has après i a tu què t'ha agradat, què ha sigut, no? Allò que t'ha agradat més del projecte, doncs ens trobem i cada escola, doncs, fa una mica, doncs, la seva conclusió i al final, doncs fem aquesta activitat més lúdico-festiva, no?, en la qual, doncs, el Dani ens regala un espectacle. Els dos últims anys ho hem fet així. Veurem com ho plantegem aquest curs escolar, però bé, el que sí que farem segur és això, una mica de tancament del projecte i una mica d'agraïment a tots vosaltres, mestres, i a tots els equips A, doncs, de tota la feina que s'ha estat fent al llarg del curs. Vale. I, en principi, aquest és el detall més concret de totes les activitats que farem. Aquí teniu els nostres correus. Val? Bueno, som la Míriam i jo mateixa. I aquí teniu, doncs, el nostre correu i el nostre telèfon per
estem, evidentment, sempre a la vostra disposició i ja està. Si teniu algun dubte, alguna pregunta,